Característiques. Observant una foto aèria de la colònia Güell, fàcilment ens adonem d'una planificació urbanística organitzada en forma de triangle equilàter, en els vèrtexs del qual trobem l'escola, l'església i la fàbrica. Aquesta concepció urbanística entronca amb la dels socialistes utòpics. Sembla que Eusebi Güell hagués volgut construir un poblat ben organitzat on regnés l'harmonia entre patrons i obrers, presidit com en una antiga ciutat grega per un temple situat en una petita acròpoli que vigilés i ordenés la coherència del conjunt. Gaudí va treballar en el projecte des de 1898, però la primera pedra no es va col·locar fins al 4 d'octubre de 1908. 10 anys d'estudis i dissenys per a una obra que va quedar inacabada arran de la mort d'Eusebi Güell el 1918 i a la qual falta l'església superior i els acabats de l'interior de la cripta. L'església està situada en un petit turó entre el ferrocarril i el nucli habitat, de manera que era pas obligat per als que arribaven en tren. El camí, dissenyat també per Gaudí, ens apropa a l'església i el seu caràcter tortuós ens proporciona una multiplicitat de perspectives. Des d'una certa distància no es distingeixen les columnes dels pins, el terra de la paret. Es tracta d'un edifici molt integrat en el medi natural. No és una església exempta, és a dir, no es pot fer la volta sencera a l'edifici. Per la banda de l'altar major està encastada al turó com volem subratllar el contacte amb la terra, amb la naturalesa. Columnes i voltes. El pòrtic fa la sensació de ser una prolongació del bosc que l'envolta. Les 11 columnes inclinades tenen diferent textura en relació amb l'escorça dels pins. En el centre del pòrtic, una columna de basalt d'aparença rústica, poc treballada, que insinua una base. Un fust i un capitell units amb plom per a resoldre els problemes de tensió-dilatació. Té una aparença de palmera i els braços formen tirabuixons dotats d'un moviment helicoidal que imita el creixement orgànic del sistema vegetal. Les columnes es redueixen a la juxtaposició de 3 pedres senzillament devastades. Els arcs i voltes mostren els seus elements constructius i les llindes, portes i finestres posen en relleu una construcció que, en la seva simplificació, en remet al monolitisme. A la volta del pòrtic hi ha 13 encreuaments de Sant Andreu de diferents colors, que configuren un itinerari laberíntic que va des del de color verd en el subpòrtic i que podria representar l'Anunciació, fins als de color negre de la Captura, Passió i Mort de Crist, aquesta última situada a la porta d'accés a la cripta simbolitzant potser que aquesta estava pensada com a sepulcre d'Eusebi Güell. Els 3 últims són de color blau i podrien tenir relació amb la resurrecció, l'aparició als apòstols i l'ascensió. El recorregut en forma de ferradura recorda els laberints de les esglésies medievals i subratlla el caràcter espiritual i simbòlic de la cripta amb elements templaris i de la rosa en creu. La clau de volta és un crismó, símbol cristià format per les 2 primeres lletres de la paraula grega Christos, reinterpretat lliurement per Gaudí. La P de pare és de color groc, símbol de la llum, i la F de fill, en groc i marró, ja que és alhora llum i món, i la S de l'Esperit Sant, en marró, unint la P amb la F. I tot envoltant amb una mena de parèntesi de color rosat en forma d'M simbolitzant Maria i acabat en forma de serra, sembla inspirat en un capitell de Montserrat, on Gaudí també estava fent un pas de via crucis. El conjunt està coronat per una creu rosa templària. Simbolismes i interpretacions. La porta de pedra fa la sensació de megalitisme, com si volgués recrear una tomba faraònica, i la seva ritualització de la mort i la vida en el més enllà. Sobre la porta, un collage de ceràmica dissenyat en clau geomètrica de rombes i decorat amb fruits mediterranis. Sobre la llinda, un triangle irregular, el vèrtex del qual penetra en un octàgon de pedra.
Dins de l'octàgon, tres destrals o serps estilitzades creuades per una línia horitzontal. I en la intersecció trobem tres rombes. A més de les quatre virtuts cardinals representades dins de quatre elipses amb un porró i una làmpada, trobem fulles de plantes mediterrànies, fulles de palmera, branques d'oliva i espigues, elements clars del mediterranisme de Gaudí. El rombe, símbol de la vida i associat al femení, i la serp, símbol del pecat i associada al masculí, ens permeten interpretar la cripta com un edifici estructurat a partir de la posició de contraris, vida-mort, origen-final, cel-terra. La cripta sembla una recreació simbòlica i real de la muntanya de Montserrat. Els murs adopten la forma de paràbola per unir les directrius d'inclinació diferent i la forma hiperboloide en els finestrals per canalitzar i dispersar la llum. Està orientada cap al nord. Si recorrem la paret exterior d'oest a est, ens adonarem que les finestres del costat est tenen un alfa en blanc i una omega en negre, i que en el vèrtex de la segona finestra hi ha representades unes cobres de color verd. En canvi, en el costat oest, a partir de la cinquena finestra, tant l'alfa com l'omega són de color blanc, i a la setena finestra, l'omega, es transforma en el cos d'una papallona amb les ales desplegades. D'est a oest, la larva s'ha convertit en papallona, el negre en blanc. També s'obren dos finestrals a l'interior i deixen veure les ales d'una papallona. I també la planta de la cripta té una forma ovalada en una possible referència al capoll de la papallona. La successió d'alfes i d'omegues és una clara representació de la metamorfosi, del canvi de la vida. Alfa significa llum, vida, creació, principi. Omega significa mort, ombra, final, però també resurrecció. Al costat oest hi ha el serpent portador del pecat. A l'est, els peixos, símbols del cristianisme i record del Jordà, on Crist va ser batejat, simbolitzant el naixement a una nova vida. La cripta seria, doncs, una representació de la dicotomia mort-resurrecció, l'espai de transició vers una nova vida, i tot això expressat amb elements de la naturalesa. Interior i tècnica constructiva. L'interior de la cripta representa una manera radicalment diferent de plantejar un temple cristià. No hi ha voltes, sinó la solera del pis superior aguantada amb nervis i arcs de maó i pilastres de maó o de pedra basàltica. L'entramat d'arcs i nervis fan innecessàries les voltes. Les cinc naus convergeixen a l'entrada, la qual cosa accentua la pluralitat de perspectives i confereix una visibilitat màxima cap a l'altar. Les columnes estan inclinades perquè tenen la mateixa direcció que la resultant de les càrregues que hi incideixen. D'aquesta manera, es poden eliminar els contraforts i arbotants tan característics del gòtic. Les columnes centrals són més primes per a no impedir la visió i per això són de basalt. Les de major diàmetre havien de suportar l'església, que s'havia de construir a sobre de la cripta. Els estudis que va fer per a la construcció de la cripta durant 10 anys eren un assaig a escala 1 a 4 per a la Sagrada Família. Per a la seva construcció va fer, en un petit edifici adjacent, una maqueta funicular, del llatí funiculum, que significa cordill, formada per un plafó de fusta que reproduïa en la planta de la cripta i que estava suspesa del sostre, d'on penjaven uns cordills suspesos dels extrems que dibuixaven unes corbes de les quals es podia obtenir la seva equació particular. Una vegada calculades les intensitats, situacions i direccions de les càrregues mitjançant uns saquets plens de perdigons o sorra, Gaudí enganxava paper de seda entre els cordills per obtenir sensació de volum, ho fotografiava i, en invertir la foto, obtenia la forma del model que pensava construir.